A continuació parlarem d'un cas més proper a casa nostra. És el dels vaguistes del 14N de Tarragona, que amb aquest nom hi ha la campanya de suport de les tres persones encausades per les protestes i piquets que es van desenvolupar en la vaga general del 14 de novembre de 2012. Aquestes persones estan acusades de danys i desordres públics i se'ls demanava per part del BBVA, l'Ajuntament de Tarragona i la Fiscalia, 10.000 euros i un any de presó. I la Laia us explicarà una mica més, que ella forma part del grup de suport. Hola, bones. No havia de parlar jo en principi avui, però una de les persones afectades, que és la que havia de venir, no ha pogut venir. I bé, tal com ha comentat la companya, no? Doncs l'any 2012 van haver-hi una vaga general. El clima social era bastant diferent de l'actual, en el sentit de que sí que hi havia molt de caldo de cultiu pel que fa a lluites socials vàries, no? Que es manifestaven, doncs, això, entre altres coses, amb aquestes vagues. I a Tarragona, doncs, com en moltes altres ciutats, doncs, hi van haver piquets i protestes durant tot el dia, el 14 de novembre. I bé, el tema de les tres companyes és que la peculiaritat va ser que la policia no les va ni identificar ni arrestar en el moment de la vaga. De fet, aquell dia elles no van tenir cap incident amb la policia, que vull dir, no se les van emportar ni van demanar documentació ni res, però al cap d'un mes i pico la policia les va anar a buscar a casa seva i el que elles comenten és que són persones que sempre han estat molt implicades en les lluites socials de Tarragona i que per tant la policia va anar per elles perquè ja les tenia conegudes de moltes altres vegades sense que hi hagués cap prova concreta. I una mica la peculiaritat d'aquest cas és que actualment d'aquestes persones només una està vivint a Tarragona, una altra és a València i l'altra està vivint al País Basc. I llavors, clar, quan van arribar al judici, que de fet es va notificar en 2 setmanes, o sigui que en 2 setmanes els hi va arribar una carta dient que en 2 setmanes tenien judici, no hi havia creat cap tipus de grup de suport. De fet, aquestes tres persones entre elles no tenien pràcticament cap tipus de relació. Vull dir, les tres casualment eren persones de l'àmbit llibertari, però no estaven ni en cap sindicat, ni formaven part de cap col·lectiu. Vull dir, es coneixien, doncs, de veure's pels carrers de Tarragona, però tampoc ni tan sols eren amigues entre elles. I va arribar el judici, en 2 setmanes, doncs, les que vivien fora de Catalunya van tenir que venir cap aquí, pràcticament el judici no es va poder ni preparar. I això, hi va haver el judici, crec que va ser al maig o a finals de maig, i a partir d'allí és com que va sortir una mica la idea de fer un petit grup de suport per a aquestes persones, per unificar una mica el tema i com a mínim visibilitzar-lo. I bé, en aquest grup de suport, doncs, som unes poques persones de Reus i unes poques persones de Tarragona i s'intenta bàsicament, doncs, coordinar una mínima campanya per fer visible el cas i també, doncs, perquè elles tinguin contacte amb alguna cosa. És una mica complicat, doncs, per això, perquè la persona que està a Tarragona també, bueno, també està ocupant, vull dir, és una mica caòtic el contacte amb ella. I les persones de fora, amb la persona de València, no hi tenim contacte. Amb la persona del País Basc és amb la que està bastant ficada amb la campanya i de fet és a la que li demanen més multa. I és una mica, doncs, una coordinació una mica a distància amb aquesta persona. Va venir fa unes setmanes, vam quedar amb ella i bàsicament el que s'intenta, doncs, és això, és visibilitzar el cas. Quan hi va haver el judici es van fer unes concentracions de suport a fora dels jutjats. I bé, ara mateix una mica el tema és que es va celebrar el judici i els demanen, com ha dit la companya, entre un i un any i mig de presó, i depèn de cada cas, fins a 10.000 euros de multa, i està personificat, per això, la Fiscalia, el BBVA, que era l'antiga Caixa Tarragona, i l'Ajuntament de Tarragona també es persona com a acusació en el cas contra els vaguistes. I bé, i ara mateix això, van tenir el judici, la sentència pot arribar, doncs, en qualsevol moment, i una mica, doncs, l'objectiu del grup de suport ara és fer activitats per poder fer alguna cosa de pasta, per ajudar aquestes persones a pagar les multes. La persona que està vivint al País Basc, doncs, per la seva banda, intentarà ficar, doncs, guardioles solidàries, muntar alguna cafeta per allí, i des d'aquí una mica la idea, doncs, era fer algun dinar, fer alguna moguda, doncs, això, per donar a conèixer la història i també, doncs, perquè tot el que arribi, doncs, suposo que serà benvingut. I no res, una mica l'aportació era aquesta. Seria interessant que estigués el company aquí, però no està. I bé, per qualsevol cosa també hi ha un Facebook creat, que és això, Vaguistes 14N Tarragona, i allí una mica, doncs, es va penjant el que es va fent, si es pengen cartells o qualsevol cosa. I no res, i ja està. Merci. Gràcies, Laia.